Hola a tothom. Soc en Ricard Garcia, el nou director del CRP de Baix Llobregat 2, de Gavà, Viladecans, Begues i Sant Climent. Primer, dir-vos que ens hagués agradat presentar-nos d'una altra manera, és a dir, anar tot l'equip de tres, la Vanessa, en Joan i jo, a visitar-vos un per un i donar-nos a conèixer, però donades les circumstàncies, tant de la quantitat de feina que teniu i també totes les coses noves que estem aprenent s'ha fet molt difícil. Aleshores hem pensat que la millor manera era fer una mena de presentació virtual, que és el que estem fent. Malgrat tot, també us hem de dir que a partir d'aquesta setmana, amb l'oferta formativa, vindrem a fer-vos una visita, un del CRP, a cada centre, d'acord? I així ens coneixereu almenys o a la Vanessa o al Joan o a mi, d'acord? Som un equip nou i això vol dir que tenim moltes ganes d'aprendre, moltes ganes d'ajudar, i això va acompanyant, evidentment, d'una manca d'experiència. Us he de dir que aquesta manca d'experiència pensem amb molta humilitat que la superarem amb aquestes ganes d'ajudar, però també, i no vull deixar de dir-ho, amb l'ajuda que ens estan donant tant la Conxi com la Rosa, que malgrat s'han jubilat, doncs els tenim sempre a punt per donar-nos un cop de mà amb consultes i fins i tot venir aquí a solventar alguna cosa que no sabem nosaltres, d'acord? I ja està, no vull allargar-me més, simplement això, us recordo que a partir d'aquesta setmana ens posarem d'acord amb vosaltres i vindrem a fer una visita per presentar-vos l'oferta formativa, d'acord? I us volem donar molts ànims en moments com aquests tan difícils i tan feixucs, però amb l'energia que teniu, que ja ho he demostrat, doncs segur que us en sortiu, i més que ningú. Moltes gràcies, d'acord? Una abraçada. Vinga, fins aviat.